Núria Martín de la Concepción, soc la presidenta de l'Associació de Víctimes del Franquisme de Gandia i soc la presidenta i estic en l'associació perquè el vincle que tinc en ella és perquè el meu avi va ser afusellat en Gandia per la repressió franquista. Jo soc Aina Meritxell Terrasorret, soc secretària de l'Associació de Familiars de Víctimes del Franquisme de Gandia i el meu besavi fou afusellat i està soterrat en una de les fosses. Sí, me comentaves que el tenies per els dos costats, no? Sí, per part de ma mare, el meu besavi Benjamín, ell fou afusellat perquè va ser alcalde de Gandia i per part de mon pare, el meu iaio José també va ser alcalde de Gandia, els dos durant la guerra, els dos alcaldes republicans, i el meu iaio es va exiliar. En principi encara no s'ha concretat res, però la idea que n'hi ha és on estan les fosses. Per ara sols hem trobat dos fosses, encara queden la meitat de cossos per trobar. Doncs com a mínim jo crec que n'hi haurà dos fosses més, no ho sé, això ja és la meva idea. Entonces sí que en aquest lloc que agafa tota una tirada de ninxos es llevarien, que fa falta llevar-los per a excavar els que queden baix, i se faria com una espècie de plaça. Entonces no sé com se li diria a la plaça i se ficaria algun memorial allí per a dignificar-ho, el lloc i les represàlies, vamos. Sí, la idea en general, perquè estem treballant amb l'Ajuntament en aquest tema, és precisament redignificar aquest espai i de moment no n'hi ha res concret perquè n'hi ha encara, el camí és prou llarg, s'han de llevar els nínxols, s'ha de continuar treballant i pot durar uns quants anys. Sí que s'havia proposat de fer una placa en les dues fosses que s'han trobat, posar-la a terra perquè igualment es pugui caminar i a part fer aquesta redignificació de l'espai en un lloc, en una de les tires de nínxols que en principi s'han de llevar per a continuar excavant. Però com tot això encara està un poc en l'aire i està en el futur, clar, tampoc podem planejar massa coses perquè no sabem el que pot passar. Ara mateixa és que des de l'Ajuntament estan mirant a veure com poden solucionar el tema dels nínxols que han quedat, perquè s'han quedat cossos baix dels nínxols. Entonces estan mirant com solucionar-ho. Com és un tema tan delicat, necessiten tants processos administratius i tal, la veritat és que estan manejant-se prou el Departament de Memòria Democràtica, però sempre hi ha algun problema con altre. Ara per lo vist no trobaven alguns familiars, després estan veient el Departament Jurídic com se podria solucionar per a traslladar-los. Entonces, claro, en el principi que nosaltres vam proposar de ficar allí a les fosses una senyalització perquè queden senyalitzades. Jo la veritat tenc una miqueta de por de que ja no s'arribarà a fer res més, saps? Però, claro, van dir esperem-nos perquè sí que n'hi ha realment una intenció i entonces, claro, seria llevar-ho a altra volta per tornar a excavar i per això estem un poquet ara en aquest procés. Les excavacions també va passar que no hi havia un protocol a seguir i algunes coses ningú sabia, sorgia algun problema i ningú sabia molt bé cap a on tirar, qui era el responsable, quina regidoria, quin departament, si eren els arqueòlegs, si era l'Ajuntament... Estava judicialitzant, no volien tocar-ho per si el jutge... Bueno, així en dia s'ha allargat molt i s'ha complicat tot moltíssim. Sí, de fet nosaltres per arribar a les fosses hem de rodejar el memorial franquista. O sigui, l'has de veure sí o sí, està enmig del cementeri i
quan entres per la porta principal està ahí davant. O sigui, està prou lluny, però des de la porta es pot veure. Sí, sí. Estan així presos que tapen Sí, un un poc. poquet, però bueno. Sí. Moltes voltes No volen, no. ignorar-ho és més fàcil que Sí. posar a tot el món d'acord sobre què fer allí.